Et preocupa el medi ambient? Saps si la teva empresa es relaciona de forma sostenible amb el món? Vols fer el pas cap a un model més verd? Vols produir de forma conscient? Ara és el moment de protagonitzar el canvi. Tu pots ser un referent d'un model d'economia verda i circular. El món t'ho demana, emprenedor. Aposta per Encercle, una eina online que et permetrà avaluar quin és el grau de circularitat de la teva empresa. Encercle t'ofereix 3 resultats molt potents. Per un costat, permet quantificar, en una escala del 0 al 100, el nivell de circularitat de la teva empresa. Això et permetrà puntuar de forma objectiva i real el criteri d'economia circular del teu projecte. En segon lloc, podràs obtenir un resultat global a nivell de territori que et permetrà veure quina és la situació real de la teva empresa en el teu sector. I en tercer lloc, t'oferirà un catàleg de propostes personalitzades per desenvolupar millores del teu projecte en aquesta temàtica. Un full de ruta per assolir un millor nivell de circularitat. Però, què és l'economia circular? L'economia circular és un model econòmic orientat a l'assoliment de sistemes de producció i consum més eficients, que preservin els recursos dins d'un cicle continu i n'optimitzin el seu valor. Els objectius claus de l'economia circular són prioritzar els recursos renovables, conservar els recursos existents, entendre els residus com a recursos útils, repensar el model de negoci i col·laborar per a crear valor compartit. On puc trobar la solució? La plataforma Encercle està oberta a qualsevol emprenedor que vulgui millorar la sostenibilitat de la seva empresa. Només cal realitzar un senzill registre i introduir les dades que es van demanant. Trobareu més informació al web catcentral.cat i a l'enllaç d'aquest vídeo. Hi ha més eines? Sí, la plataforma Residu Recurs, promoguda pel Consell de Cambres de Catalunya, que ajuda a transformar els residus en subproductes que d'altres processos poden utilitzar, donant-los així una segona vida. Aquesta iniciativa rep el suport del projecte Startup Rural, empantat pel Consorci Líder de Desenvolupament Rural del Camp. Tu pots fer el canvi. Ara és el moment. Ets circular. Ets Encercle. Encercle és una eina creada per l'Associació pel Desenvolupament Rural de la Catalunya Central i promoguda pel projecte Startup Rural del Consorci Líder de Desenvolupament Rural del Camp, amb el finançament del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i del Fons Europeu Agrari de Desenvolupament Rural.